Bon dia, estem amb l'Ester, que a banda de ser amiga meva, és periodista i especialista en sobirania alimentària. I aprofitant que ahir va ser el dia de l'alimentació, doncs t'entrevistem i et farem algunes preguntes. La primera que et faré, perquè et conec, com és que fas tantes coses? Quin és el teu secret? Bé, clar, des del meu punt de vista no em dóna la sensació que faci tantes coses, perquè el que em dedico és als temes que m'agraden i quan un fa allò que li agrada doncs treu el temps de sota les pedres. Aleshores, bé, faig coses, a vegades encara en podria fer més, és allò a vegades que les 24 hores del dia no et donen de sí, però bé, és una qüestió d'intentar-se organitzar, fer equilibris entre la vida quotidiana i els teus interessos, i la feina, i mira, es fa el que es pot, però bé, contenta. Molt bé. Vas estudiar Sociologia i has acabat sent un referent en temes de sostenibilitat i de sobirania alimentària. Com i quan va néixer la teva consciència de necessitat per canviar l'entorn de l'alimentació? Bé, jo vaig començar militant, participant en espais, en moviments socials, a finals dels anys 90, amb un moviment que treballava exigint l'abolició del deute extern dels països del sud, després amb el moviment antiglobalització, antiguerra, amb temes més de crítica a la globalització neoliberal, i a partir de meitats dels anys 2000, quan molts d'aquests moviments van fer un cert reflux, vaig començar a interessar-me també per aquells temes que tenien més a veure amb buscar alternatives en la nostra vida quotidiana. Més enllà d'una crítica a la globalització neoliberal, a les polítiques macroeconòmiques, doncs també com podem buscar alternatives en el nostre dia a dia. I així va ser com, mica en mica, vaig començar a entrar en l'àmbit de l'agricultura, de l'alimentació alternativa, perquè bé, menjar és un tema essencial per a la nostra vida i poques vegades ens preguntem què hi ha darrere d'aquest model. Aleshores, buscar alternatives des d'un punt de vista de la justícia social, ecològica, pel que fa a allò que mengem, doncs em va portar a treballar aquests temes, només d'intentar buscar alternatives en el dia a dia en relació a la nostra vida quotidiana. Com ens definiries la sobirania alimentària per tal que ho puguem explicar als més petits, als nostres fills? Bé, jo crec que la sobirania alimentària, malgrat que inicialment pot semblar un concepte complex, perquè dius sobirania alimentària és un concepte poc atractiu, en certa mesura, de fet, si analitzem els conceptes, ho expliquen molt clar. Sobirania, ser sobirans, tenir la capacitat de decidir, i en aquest cas pel que fa a l'alimentació, pel que fa a allò que mengem. Aleshores, sobirania alimentària no és res més que nosaltres podem escollir què es cultiva, què mengem, què anem a comprar, i això que ens pot semblar tan obvi, que reivindiquem, en realitat avui no tenim aquest dret tan garantit com ens pugui semblar. En definitiva, qui molts cops decideix allò que consumim són unes poques empreses de l'agroindústria que controlen tota la cadena agroalimentària d'origen a fi, de les llavors, fins al supermercat. Quan vas al supermercat, tu creus que esculls els aliments que compres, però cal tenir en compte que entre un 25 i un 55% de la compra que fem en el supermercat és compulsiva, és fruit d'estímuls externs, és resultat d'on estan col·locats els productes. Aleshores, avui no decidim realment allò que mengem, malgrat que ens pugui semblar tot el contrari. I, per tant, reivindicar aquest dret és essencial, i la sobirania alimentària consisteix això, en reapropiar-nos d'allò que mengem. La mateixa pregunta, com explicaríem el consum responsable a un nen? Bé, el consum responsable, el consum crític, implica una mirada molt diferent al model de consum actual, perquè vivim en una societat que ens insta a comprar, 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 i ara quan arribi Nadal podríem dir que és el màxim exponent d'aquesta orgia consumista, que sembla que has de comprar quan més millor, que quan més tens ets més feliç. Vivim en una societat que ens diu que l'adquirir quan més productes ens farà més feliços, i en realitat això genera una insatisfacció constant. El consum crític implica posar en qüestió aquesta veritat absoluta que és consum igual a felicitat, perquè la felicitat no la fa tenir més coses, sinó sovint les relacions personals i amb els altres. Aleshores, el consum crític passa per qüestionar-se aquesta societat de consum, i en tot cas en els nanos jo crec que justament se'ls ha d'educar a partir d'un consum que respongui a les seves necessitats immediates. No et cal, per exemple, en relació a la roba, comprar-te cada temporada noves peces de roba perquè arriba la primavera, verano... canvi d'estació. Exacte, no cal. Llavors és aprendre a potser viure millor amb menys coses.
On penses tu que radica la importància, sobretot per les famílies i pels nens, de prendre un menjar ecològic i de proximitat? Que això és una de les altres àrees que tu defenses. Sí, jo crec que bàsicament hi ha dos elements pels quals apostar per un consum ecològic i de proximitat. D'una banda, per una qüestió de justícia social i mediambiental. Quan donem suport a l'agricultura local, ecològica i de proximitat, donem suport en el que és una pagesia que viu en les nostres terres i que intenta treballar dignament del camp, i per tant és donar suport a aquest teixit productiu a escala local i per tant que acaba enriquint-nos a la comunitat. Per tant té aquest caràcter de valor social afegit i també té un caràcter positiu en termes mediambientals, perquè és un tipus d'agricultura, l'agricultura ecològica, que no utilitza fitosanitaris, agrotòxics químics, fitosanitaris químics de síntesi, que respecta els cicles de la terra, la fertilitat del sòl, i des d'aquest punt de vista és un model d'agricultura que respecta el territori. I més enllà d'això hi ha també una opció de salut, que en general és la que sovint pesa per començar a apostar per aquestes pràctiques i que és molt important, perquè en certa mesura som allò que mengem, vivim en una societat on cada cop hi ha més malalties vinculades a allò que consumim, hi ha una dieta occidental amb productes altament processats, amb molts greixos, amb sucres refinats i afegits, i això acaba tenint un impacte en la nostra salut. Apostar per una agricultura ecològica i de proximitat implica una agricultura que té en compte la nostra salut. Per tant, apostar per tot això que ara dèiem no només implica menjar bé, sinó donar suport a l'agricultura a petita escala i al nostre territori. A les famílies amb fills, si els donessis consells pràctics per fer un consum responsable dels aliments frescos, què els diries? Per exemple, on comprar, com comprar, quines coses... Bé, pel que fa al lloc on comprar, sempre el que és la relació més directa amb el pagès seria la millor opció. Mercats pagesos, que cada cop més apareixen als nostres municipis, o bé en espais com grups, cooperatives de consum, que són llocs de trobada de gent d'un barri, d'una ciutat, que es posa d'acord per comprar directament a un o diversos pagesos i per tant tu saps com s'elabora aquest producte, quina qualitat té, qui treballa a la terra, i això et dona una major confiança en relació a allò que menges i també, malgrat que moltes vegades pensem que comprar ecològic és car, si compres directament al pagès, també estalvies intermediaris i també el cost és més reduït que no pas si vas a comprar a un supermercat ecològic o a una tenda gourmet. Però jo crec que un bon consell és un que fa referència a un autor nord-americà que es diu Michael Pollan, que és autor de diversos llibres sobre aquestes qüestions, que ell diu el que cal és menjar, que pot semblar una redundància, però en definitiva, si ho pensem bé, és el més lògic, perquè tu vas al supermercat i hi ha una sèrie d'aliments processats que ell mateix diu, quan un aliment et diuen que és més natural, amb tot el seu envasat, no te'n refiïs. Justament a vegades el que hauríem de menjar és allò que està més vinculat a la pròpia producció de la terra. I un altre consell que dona, que jo crec que és bo prendre nota, és dir, quan vagis al supermercat o quan compris, no compris res que la teva besàvia no reconeixeria com a menjar. Aquest està molt bé. I és cert, si les nostres àvies aixequessin el cap i anessin a un supermercat, que és on la majoria de la gent compra, veuria moltes coses que no sabia d'on han sortit. Aleshores, jo crec que és un bon consell a prendre nota. Molt bé. Jo sé que tu ets vegetariana, però et faig més o menys la mateixa pregunta pel consum de la carn i el peix. No, pel que fa al consum de la carn, el problema que avui tenim en les nostres societats és que la dieta occidental és una dieta, en certa mesura, podríem dir, addicta a la carn. Es menja molta carn i, a més, carn de mala qualitat. Jo crec que s'hauria de qüestionar l'alt consum de carn que fem. En tot cas, se n'hauria de menjar menys i de més qualitat. A banda, cal pensar que amb tot el debat que hi ha sobre el tema dels transgènics, la major part de transgènics que consumim ho consumim per via indirecta a través del consum de carn. Hem de pensar que tota la carn que mengem està alimentada amb pinsos transgènics, i aleshores és la principal via de consum de transgènic a través del consum de carn. Cal qüestionar aquest consum de carn per l'impacte que això pot tenir també en la nostra salut, no només per aquesta qüestió, sinó per moltes d'altres, i d'altra banda per l'impacte tan negatiu que té en el medi ambient. Hem de pensar que la indústria ramadera és una de les principals generadores de gasos d'efecte hivernacle. I pel que fa al peix,
tres quarts del mateix. La lògica d'agricultura industrial intensiva, també de ramaderia industrial intensiva, també s'aplica en el peix. Avui en dia cada cop s'aposta més per les piscifactories, que serien com granges de peix intensiu, podríem dir, i on també s'utilitza un gran número de fàrmacs de manera preventiva en relació als peixos, que llavors també els consumim de manera indirecta. Això passa també amb el consum de carn. La major part de fàrmacs i d'antibiòtics que se subministren a Europa se subministren de manera preventiva als animals, i amb els peixos també se'n subministren altes dosis. Jo crec que és això, és qüestionar-nos quin tipus de carn, quin tipus de peix, quin tipus de fruita i verdura mengem, i en tot cas pel que fa al consum de carn i peix, doncs veure quin tipus, quina qualitat, i on el comprem i d'on ve. Perquè els peixos també mengen pinso a la piscifactoria. Sí, també, poden menjar pinso o poden, sí, llavors, clar... El mateix circuit que a la carn. Exacte, sí, el que ens trobem és que molts cops quan parlem d'agricultura i alimentació ens fixem només en la fruita i la verdura, però amb la ramaderia i amb la pesca és la mateixa lògica, i a més estem parlant de drets dels animals, vull dir, els animals, diríem, en la indústria ramadera els deixem de percebre com a éssers vius i es converteixen en coses, no? I això també és un element sobre el qual cal reflexionar, penso. Mira, aprofitant això que acabes de dir, els ous. Bé, pel que fa als ous, avui en dia hi ha la informació de com han estat elaborats els ous, i per tant tu tens informació i pots escollir, perquè la mateixa lògica també és la que s'aplica en granges industrials de gallines ponedores, en les quals no hi ha dia i nit, sempre és dia perquè les gallines sempre ponguin, totalment apilades les unes amb les altres, i clar, quan a nosaltres ens arriba un ou a casa o ens arriba un tall de bistec o ens arriba un pit de pollastre, diríem que no veiem el que hi ha al darrere. Jo penso que en tot cas es tracta de reflexionar sobre tot això. Molt bé. Dius, de vegades els petits gestos són els que conformen els canvis. Quins petits gestos recomanes per menjar millor? Bé, en primer lloc, començar-nos a qüestionar, com avui estem fent, què hi ha darrere d'allò que mengem, perquè en general mai ens ho preguntem. Posar en qüestió la compra que portem a terme en el supermercat, perquè la major... Com agafar el tíquet i repassar, per exemple, i dir aquest aliment, aquest aliment. Bé, més que repassar, jo diria preguntar-nos si realment quan anem al supermercat i ens diuen que comprem tan barat i hi ha tanta diversitat de productes, si tot això és veritat, perquè la realitat no és tan així. Pensem que anem a comprar al supermercat i comprem barat, i moltes vegades hi anem per una sèrie de productes que s'anomenen reclams, que són oferta, però en realitat acabes comprant molt més del que tu volies, perquè el supermercat és un dels llocs de la nostra vida quotidiana més ben dissenyats i més estudiats amb l'objectiu de que comprem, perquè això és el que dona negoci en última instància a l'empresa i a la gran distribució. Qüestionar-nos aquesta compra en el súper, també pensem que hi ha una gran diversitat de productes en un supermercat i en realitat a cada un d'ells hi ha les mateixes marques i les mateixes varietats de fruita i verdura. Per tant, jo el que diria des d'aquest punt de vista és qüestionar-nos aquest model i optar per un model on hi hagi una relació molt més directa amb la pagesia. A vegades no és fàcil perquè depèn dels ritmes de vida de cadascú. Sí, d'on vius, també. I algú potser no pot formar part d'un grup o una cooperativa de consum i no té temps, però cada cop s'estan adequant més models de consum i de distribució alternativa a les necessitats de les famílies i de la gent, i això també és important. I a més aquest altre model de consum i de producció agrícola té un valor econòmic també pel territori, perquè dinamitza l'economia local i crea llocs de treball. Doncs bé, hi ha diferents moments de quan era petita, no et sabria dir, sobretot moments amb la família. Els meus avis, per exemple, de part del pare, tenien una casa a prop de Sentmenat i anàvem amb el meu germà, i me'n recordo que m'encantava el meu germà més petit fer veure que passàvem aventures per allà al camp, amb un gos que tenien els meus avis, i això era molt bonic, la imaginació infantil era xulo. I llavors també d'altres, amb els pares, anant a la platja, anant a buscar llocs on fer el pícnic. Són els records que guardo amb més carinyo, potser. De la meva mare, no sabria. De la meva mare i del meu pare, sempre una de les coses que he pres o que he valorat molt és el fet que sempre han estat molt respectuosos amb la diferència. Vull dir, a casa dels meus pares mai he sentit en sa vida un comentari classista, racista,
I penso que aquest element, malgrat que això no fos molt explícit, aquesta visió de la igualtat i del respecte a les altres persones, és un element jo crec que va calar en l'educació tant meva com la del meu germà. I és un element que sempre he valorat, no?, dels meus pares. Molt bé, segurament té molt a veure amb qui tu ets ara, no? Amb l'Ester que trobem, activista. Ha influenciat, sí. Amb els meus pares? Bé, amb els meus pares doncs sempre hi ha coses que t'hi sembles palo bueno i palo malo, no? És així. Palo bueno, palo bueno. Palo bueno, no? Doncs palo bueno, doncs, potser amb la tenacitat, no? Potser per part de la meva mare, no? El tirar endavant, tenir empenta, tenir un caràcter bastant extrovertit, no? Xerraire. Jo crec que sí, en aquest sentit potser m'assemblo més a la meva mare que al meu pare. Em preguntaves això, no? Què m'assemblava? Doncs recordo la relació amb les amigues, tenia amigues, i les festes amb les amigues fora del col·le, i també quan jugàvem a la goma, que era un joc molt clàssic, que ens posaven dues persones així en paral·lel, amb unes gomes als peus i havies de saltar, no sé, aquests jocs infantils i la relació això amb les amigues d'aquella època encara la recordo amb molta presència, no? Bueno, més que mare meva, potser algun joc que penso que m'agradava, eren uns que també et posaves així amb uns fils a les mans i llavors havies de fer com a dintre fora, que a més fa relativament poc ho vaig veure que ho feien alguns nanos, i em va semblar com si fes un flashback en el temps. I són aquells jocs que poden semblar tan, no sé, senzills o una mica ridícul, però jo m'ho passava, m'encantava allò de que havies de fer com uns dibuixos a partir de fer servir els cordons a les gomes. Sí, estava molt bé, m'encantava. Bueno, no et sabria. Bueno, en tinc diversos de records que formen part de la gent de la nostra generació, no? Si l'Abeja Maya, el Willy Fox, Marco, aquests, no? Mira, a mi m'encantava molt llegir de petita i quasi llegia més aleshores que ara llegeixo sobretot articles, coses per internet i no tens temps a vegades de posar-te allò amb un llibre a fons. Però llegia molt i m'agradaven molt els llibres de Los Cinco, de l'Enid Blyton. Los Cinco, doncs m'encantaven, sí. I llavors jo em pensava ja que vivia les aventures aquelles i quan anava al camp i, en fi, sí. Moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. Molt bé. I qui és això? Mercè.